Quanta gent que hi ha aquí, eh? Això és bona senyal. Bé, reines i dames, autoritats presents, comissió de festes, alcaldes pedàneos, visitants, familiars, balleres i balleros, amics i veïns tots. Molt bona nit. Bé, jo sóc Vicent, fill de Vicente el Porrut i fill a la Boixeta. Ja sabeu que aquí en el camp això de nene tu de qui eres és típic. Pues bé, a mi mai m'ha agradat tant respondre a esta pregunta. Ho he dit moltíssimes voltes i sempre en els ulls i el cor plens de llum i bons sentiments. Per lo que me fa recordar i per lo que els dos han significat per a mi i per a les meues germanes. I esta nit tinc la sort acompanyada de l'honor de poder tornar a pronunciar el seu nom davant de tot el meu poble, que també ha sigut sempre el seu i el que tant volien. Gràcies als membres de la comissió per regalar-me aquesta oportunitat que mai podré oblidar. Encara que sí que és veritat que quan Rita me va cridar per donar-me la bona notícia, a part de l'alegria i la emoció del moment, per supost, per dintre vaig pensar un poquet i vaig dir: home, jo quasi sempre he sigut més de tancar festes que d'obrir-les. Però com que lo important és viure-les i disfrutar-les al màxim, avui ha de ser un dia molt especial perquè comencen les nostres. Comencen les festes de Sant Andreu i això són paraules majors. Com també són paraules majors per a mi, parlar de la valla, per supost, i de la sort, de la bona sort d'haver crescut entre les aromes, colors i sabors balleros. Olors a mangraner, a terra banyar, després de regar, a ganau del peligro, a tenda de poble, la de Nessio i la nena, que tot segur que bon recordeu, a bocadillos de cepelins en el casino o en el cine, els colors verds dels bancals plantats, el groc de la meva escola i el cel de la valla. Sabors a tarongetes, a rosa i costro, a l'aigua del botijó, al berenar un tros de pa i una onça de xocolata, veient Barrio Sésamo en els meus veïns i jugant a les cases darrere de ma casa, a Calídia i a Carrita. Sort de viure proper de la Folla, on tinc molt bons amics i amigues. Esprella, que són els nostres germans. Valverde, que per a mi és família. El Camp d'Ells, que és vida. Sort de caminar pels carrers i perdre la noció del temps, perquè te pares a parlar amb tots. I això és bo, ara que tanta falta de comunicació i convivència tenim entre els pobles. Eixos carrers on coneixem els protagonistes dels seus noms, perquè són o han sigut veïns. Carrer Cebeig, Bernardo Canals, Desmolina, Mutxol, Sempere i Alvarado. Sort de ser capaços de comunicar-nos en una sola paraula. I entendre-nos, perquè en aquest moment ens estem saludant i al mateix temps preguntem pels amics, la família, el dia, la vida. I si tot va bé, en un altre, com a resposta ja ho tenim tot resolt. Però si veiem que la resposta no és molt efusiva o convincent, entonces ja passem a un altre, també molt d'aquí, que és el "che, però". I a partir d'ell ja ens soltem un poc més i això, veïns i veïnes, això és una sort. Tinc la sort de viure en un municipi en tanta varietat cultural i ambiental com és el d'ells. Tinc la sort també de poder dir allà on vaig que sóc de la valla i presumir del meu poble, perquè aquí m'heu criat i així no ho sent. Segur que tot això passa també en altres pobles i a la gent que viu en altres llocs, per supost. Però això és com quan diem que el menjar d'una mare és el millor, perquè cada un adoptem la vida i l'entorn al nostre gust. I no direu que aquí no se saboreja algo molt especial que mos fa trobar-la molt en falta quan eixim fora. Di Antonio Machado que si bueno es vivir, todavía es mejor soñar, y lo mejor de todo es despertar.
i jo la completaria dient que és despertar en la valla. Des de xiquico he crescut en un valor afegit i ha sigut el de tindre una família que ha realçat els valors fonamentals d'una persona com són el respecte i l'honradesa. I un veïnat que hem sigut família, ens hem criat, ajudat, recolzat. I pot ser tot això és el que ha fet que a dia d'avui eixa mescla que se diu família, se diu amics, treball, motivació, se diu la valla i també se diu valla jovens. Perquè també vaig tindre la sort d'haver estat en el moment i en la gent que van començar en este gran projecte. Com vos dic al principi, avui tinc la sort de pronunciar este pregó en la meua terra i davant la meua gent. I ho faig gràcies a una de les coses més importants que han passat en la meua vida i que en el nom porten inclòs dos paraules per les que hem, o sea, que portem reivindicant perdó i fent durant molts anys, com són la valla i la joventut. I avui és important per a mi i per tota la gent que hem fet valla jovens per lo que la festa de Sant Andreu representa per a nosaltres. Perquè venim d'ella, vam nastre de la festa i gràcies a ella, gràcies a aquell món fester de l'any 98 presidit per José Guilló, que li va donar un empuixonet a aquells xiquillos amb moltes ganes de fer coses per la gent jove de la valla. Aquell projecte que Ramon Gadea i Jorge Campello van nomenar Valla Barraca i que encara avui és una part fonamental de les festes de la valla. I ahir mos van anar enganxant tota la gent a la que mos unia aquell mateix objectiu. Al poc es va anar creixent la implicació i les ganes de riure, compartir, conviure, de conèixer gent, de patir, de treballar, de reivindicar i de passar-ho bé, tota la volta. I per tot això van crear l'associació Valla Joves. I per tot això que hem disfrutat fins ara, vull donar el meu agraïment als meus amics Ramonico i Pito, a qui trobem molt en falta. Gràcies, als dos. Al llarg de tots els anys, que ja en són 18, jo crec que poca és la gent menuda, jove, major, que no ha participat i disfrutat d'alguna activitat de l'associació. I poca també la que no ha estat col·laborant i organitzant amb nosaltres algun lío en Carnestoltes, Reis, la festa de Halloween, concerts, tallers, intercanvis juvenils amb Europa. Tinc un munt de noms ara mateix en el cap i molts bons moments, com per exemple Jorge, Rosa Molina, Cristina Canals, Sara, Àngel, Teresa, l'Ampa del Col·legi, Alfaín, el meu grup d'intercanvi, Aitor, el DJ de Valla Barraca, Comerços, en definitiva, la valla. Però hi ha un equip que ha fet que aquells objectius comuns per aportar endavant iniciatives juvenils, culturals i socials en la nostra pedania i que es van unir al moviment associatiu hagin sigut bandera i ambaixadora de la joventut vallera per tot arreu. I a més vèrtebra essencial de Valla Joves i Valla Barraca. I que avui ells també són part protagonista d'este pregó. Valeria, Ramon, José, Almudena i es falta José Vicente, que segur que des d'algun lloc també ens està sentint i se sent molt orgullós de lo que esta nit està passant. Moltes gràcies a tots, de veritat. Durant la presentació veiem algunes imatges d'estos 18 anys i si algo tenen en comú, com haureu pogut comprovar, és que en totes hi ha un somriure, des del més gran fins al més xiquico. I de veritat que tan soles en això, tot el treball i el temps que hem passat està més que recompensat. Els que formem part d'este projecte tenim la sort d'haver-nos fet grans física i emocionalment, acompanyant a generacions de xiquets, xiquetes i jovens que han crescut amb nosaltres i d'alguna forma fent que l'aprenentatge en valors forme part de l'oci, perquè un poble en valors és un poble que estima el lloc on viu,
o ha viscut i respecta allò que es rodeja. I això també és una sort. Segurament en tots aquests anys ens haurem equivocat moltes voltes, segur, com tots. Perquè sols no s'equivoquen els que no fan. Hi ha molta gent que sap molt més que nosaltres i diu que la gent jove no fa no sé què o consumís no sé quantos i fan no sé quintos. I pot ser que tinguin raó, sí. Però hi ha un altre grup de gent jove que té iniciatives molt interessants, amb moltes ganes d'expressar les seues inquietuds i en expectatives de futur en la nostra pedania, dels que nosaltres, les seues famílies i els seus amics ens sentim molt orgullosos. I per això, des d'aquí, un homenatge a totes i tots els joves que se dediquen a construir i mai a destruir. I avui no és el dia. Gràcies. Però ja que esteu aquí una representació política, m'agradaria dir-vos que les associacions com Podem intentem fer faena. Però vosaltres ajudeu-nos a cuidar els nostres joves, perquè són futur, però també són present. I seran els nostres polítics, empresaris, agricultors, educadors. I si ara els deixem de costat, quan siguin majors ens passaran la factura. A veure si teniu sort. I la festa, sí, perquè he deixat per al final la festa. La nostra festa de Sant Andreu. I els recuerdos que tenen rincons del meu cor. Aquells en què mos moaven, perquè així no li diem aquí arreglar-se o posar-se guapo o guapa, mos moaven pa vindre a la festa que de chiquico se feia enfront de la iglesia. I on després de ballar en amics, jugar, comprar-me xutxeries del cacauero, després de disfrutar, me quedava dormint en el muscle de ma mare mentre de fondo escoltava la xarrola de la gent i la música de los Sayas Boys. Hasta que m'ho tornaven a casa. Les cucanyes del dia de Sant Andreu pel matí, en botijons, mentre Vicente Cerdà i Estevín mos pegaven voltes els manyacos en un garrot en la mà pa trencar el botijó. Això avui estaria prohibit. I xe, els aprèmits, com deia el gat, gran president de la comissió també, els aprèmits, eren botelles de sidra i conills. Avui impensable, clar. Recorde les barraques que els joves d'aquell entonces muntaven en quatre carrissos en el solar de Lola, on avui està la pescateria, o en la Disco Garden Benelli, i si no, aquella mítica discomissió d'aquells joves que avui estan per aquí, en els seus fills, perquè els he vist jo, i molts d'ells avui són festers o festeres, i continuen participant en la festa. I després ja va vindre Valla Barraca, que l'any passat complia 20 anys, i quina sort d'haver format part d'aquella aventura i d'haver compartit aquells moments en gent tan especial, de transformar cases velles o locals en autèntiques discoteques, de ser un equip per a tot, de veure com la gent s'ho passa bé en la festa del poble, de les crítiques o felicitacions, i també d'afartar-nos o d'aguantar. Tenim la millor barraca de juvenil del Camp d'Els i això ho teniu que comprovar i esta nit podeu anar. Però per si algo m'agrada molt la festa de Sant Andreu, això és perquè sobretot ara me porto els millors recuerdos de dos persones molt especials per mi, que sempre se sentaven acompanyant-se l'una a l'altra en les caries que avui estem sentats. I que cada volta que entre a este recinte ple de caries i de taules encara busque la mirada però no trobe. I que si d'alguna de les estrelles que avui lluïssen ens estan veient, sé segur que tindran un somriure d'orella a orella, perquè si algo es feia il·lusió era moar-se pa vindre a la festa de Sant Andreu. I això també ho sap una persona també molt especial que mos va regalar a dos personetes fantàstiques que ha fet per a mi de pare, mare, amiga i sobretot germana, perquè ho és, i de les millors. Ma germana Angelita. Not really asking.
Està clar que les persones som el que fem, i són i han sigut tantes les persones que han fet el que avui és la festa, que gràcies a ells i elles tenim la sort de poder estar aquí avui i d'haver viscut moments amb molta, moltíssima emoció, divertits, entranyables, festers i festeres que hem vist creixer amb els estratges, fent possible que any rere any les tradicions no donen un pas enrere. Tots i totes els que ho feu possible, mos heu aportat bons records i formareu part de la història de la Valla i de la nostra personal, perquè les festes d'un poble són una insígnia cultural i no han de desaparèixer mai. Els anys passen i mos fem grans, i la gent canvia, i el poble creix. I nous habitants fan que l'essència de la nostra pedania continuï sent la d'un lloc ideal per a viure i compartir moments com el d'avui. Perquè gent com vosaltres, és de la comissió, Valla Barraca, la dona veïnal, l'AMPA, l'associació de veïns, el club esportiu de les Valles, les costaleres, en Carnita, que no l'ha vist però també estarà per ahir, vosaltres, Valla Jovens, fem que passe i que sempre passe. La Valla ha sigut, és i serà una pedania de festa, de conviure, de carrer, de veïnat, en passat i en futur, però també en molt de present. I tot això gràcies, entre altres coses, a tota la gent que ha fet i fa del seu temps el de tots i per a tots. I avui és el dels festers i festeres. Aixina és que, veïns i veïnes, prepareu el millor somriure, engalaneu els carrers i preneu-los de festa també. Saqueu els trajes pa muamos i les ganes de disfrutar, perquè les festes de la Valla comencen i les hem d'aprofitar. Visca Sant Andreu! Visca la Valla! Visca ells!
Isca! Moltes gràcies. Some love.